Zer esango zenioke berriako irakurleari? Doncs jo els diria que aquí a Catalunya estem obrint un candau, estem obrint el candau del 78, que va quedar lligat i ben lligat, que el procés que estem vivint nosaltres els catalans d'una part del país, a Catalunya, esperem que obri també els panys de la llibertat de molts altres pobles arreu de l'estat espanyol, també la del poble d'Euskal Herria, així com també la del conjunt dels països catalans, que estem il·lusionats, estem contents, que malgrat la repressió continuarem sortint al carrer i que esperem l'1 d'octubre votar, que surti sí, iniciar un procés constituent que realment doncs, posi al centre la vida de la classe treballadora i poder lluitar doncs, per tenir vides dignes per tots i per totes les persones.